el micro. Quina xuleta aquí és. Quantes trobades hauran de passar perquè em tingui que despilotar? Quantes trobades Mariona Duran per tots una mica de berenar? Quants de massatges modests ens faran que ens deixi a tots ben arreglats? Quantes vegades el Joan ens dirà que està fins als ous del temps que fa? Quantes vegades l'Eloi ens dirà que cony de premi no sé què posar? Això, amics meus, sols ho sap el temps. Escolta la resposta dels temps. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. La crisis!